No sé com us ho podré pagar, això, va dir l'anciana. No es preocupi, ja ho trobarem. Que els déus et beneeixin, Zhang, i a l'Així també. Segur que ho ha cuinat ella. El cal·lígraf va somriure i li va donar els 2 bastonets de fusta perquè pogués menjar-se el sopar. Li va desitjar bona nit amb una reverència respectuosa i va retornar cap a casa. Veient allò, el Long va haver de fer un cop de cap. Poca estona més tard, el cal·lígraf va arribar a casa, va saludar i es va seure a taula. No ha tancat la porta, es va adonar la Wen. Potser esperen algú, va dir el Long misteriosament. Nosaltres ens vam quedar mirant com el mestre Zhang i l'Així començaven a sopar. A la Wen li faltaven ulls per observar-los. Per fi havia trobat a 2 bones persones. Tu no has vist mai un ametller nevat un dia clar d'hivern? Em va preguntar el Long. Em sembla que no, li vaig respondre. No hi ha al món un espectacle més extraordinari. Doncs l'ànima d'aquest home és com un ametller florit. Després es va tombar cap a la Wen, que mirava per la finestra de puntetes, i li va dir amb el cor encongit. Aquí estaràs bé. Vols dir que... aquí sí? El Long va fer que sí amb el cap. Feia moltes llunes que la Wen es delia per viure aquell moment i finalment havia arribat. Una força misteriosa i primitiva l'empenyia cap a la porta i més després de veure com se somreien el cal·lígraf i l'Així. Damunt d'ells, les volutes de fum de l'arròs s'enfilaven fins a les teles cal·ligrafiades que omplien l'habitació. La Wen s'havia decidit a fer el pas, però d'alguna manera també sabia que li havia de demanar permís al Long, així que li va passar la mà per l'espatlla. Havia trobat el seu lloc en aquest món i finalment el drac hi estava d'acord. Jo sabia que per a ell allò seria com si li arrenquessin un dels seus preciosos ullals. El Long es va transformar a l'instant en un majestuós drac, perquè volia que la nena el recordés tal i com era. Tot seguit, la va mirar als ulls de fit a fit amb tot l'amor que tenia a dins. I ja m'hi voldran? Va titubejar ella. Això deixa-ho a les meves mans, va somriure el drac. No pateixis. Llavors, haré de marxar, Long? Sí, va sospirar ell. Ja et vaig prometre que un dia trobaríem una família. Wen i Long. Lluís Prats. Whistle Stop, Alabama, 15 d'octubre de 1949. La merla entremaliada Pibi tenia 16 anys quan va veure per primera vegada en l'heroi Grooms. Va saber de seguida que era l'home que volia i li va dir. Feia de cuiner a The Crescent, un dels trens que passava per Whistle Stop anant cap a Nova York per la ruta d'Atlanta. Un any més tard van tenir una nena que en l'heroi va batejar al Mondain per un plat del menú que se servia al vagó-restaurant del tren. En l'heroi era un jove ben plantat i alegre que anava amunt i avall amb el tren i feia nit en molts punts de la ruta. Quan la merla entremaliada es va assabentar que Nova Orleans s'havia embolicat amb una dona mestissa que semblava gairebé blanca, de poc es mor del disgust. Estava desesperada fins que va topar amb els anuncis de l'Slacktown News. Tens la pell massa fosca? Vols tenir un aspecte seductor? Prova l'emblanquinador de pell del doctor Fred Palmer. A les de pell clara els fan més petons. Als homes els fascina la pell suau i clara. Posa't la pomada Èxit i al cap de 5 dies tindràs la pell més clara i bonica. La bellesa comença amb una cara rosada. Mostra la teva bellesa natural amb la crema emblanquinadora White Specific Face. Tens els cabells massa rinxolats? Deixa que la ciència moderna posi fi ràpidament a aquests rínxols cargolats i rebels. Aconsegueix uns esplèndids cabells llisos i sedosos amb la crema allissadora de cabells Genuine Black and White Plugo. Amb el tractament Relaxa, al cap de 7 dies tindràs els cabells ben llissos. Digues adeu als cabells rinxolats. Si tens els cabells curts i rinxolats, prova Knocking. Et deixarà els cabells ben llissos hores i hores.
La merla entremaliada els va provar tots i uns quants més, però al cap d'un mes continuava sent aquella aprenenta de perruquera negra com el carbó i amb el cap rinxolat de Whistle Stop, i en l'heroi encara vivia a Nova Orleans amb la dona de pell gairebé blanca. Així doncs, va deixar la seva filleta a casa de la Sipsy, se'n va tornar a casa i es va ficar al llit, decidida a morir d'amor. Ningú sabia què fer. L'Opal la va anar a veure i li va suplicar que tornés a treballar al saló de bellesa, però la merla entremaliada es va quedar al llit dia rere dia, prenent ginebra i cantant la mateixa cançó una i altra vegada. La Sipsy deia que per a la merla entremaliada hauria estat millor que en l'heroi s'hagués mort, en comptes d'anar a viure amb una altra dona, perquè després de beure ginebra durant 2 mesos seguits, la merla entremaliada continuava inconsolable. Per sort, les paraules de la Sipsy van ser profètiques i el senyor Leroy Grooms se'n va anar d'aquest món quan va rebre una patacada a la templa d'un camió de ferro de joguina, propietat d'una de les criatures de la senyora de pell clara. Quan la merla entremaliada va rebre la tràgica notícia, es va aixecar del llit, se'n va anar al bany, es va rentar la cara i es va fer un esmorzar amb ous, pernil, crema de blat de moro i salsa picant, brioixos untats de mantega i un pot de llet condensada, i es va prendre 3 tasses de cafè fumejant. Es va banyar, es va vestir, es va posar una mica d'oli Dixie Peach als cabells, es va acostar al mirall per posar-se una triple capa de coloret vermell mandarina taronja i pintar llavis a joc. Va sortir de casa i se'n va anar a fer un tomb per Birmingham. Al cap d'una setmana va tornar amb un jove d'aspecte espantadís que duia un barret de quadres amb una ploma verda i un conjunt de tela de gabardina de color marró. Tomàquets ben fregits, Fanny Flagg.